Hola, bon dia a tothom. Soc la Mònica Mireu, responsable del cicle Clàssics a la Carta, que s'ofereix a l'Escola d'Escriptura des de ja fa molt temps. I enguany oferirem un curs de poesia llatina, un curs de comèdia llatina i un curs de mites eterns. Aquest de què us parlaré ara és el primer bimestral, el d'octubre-novembre, que es dedicarà a la poesia llatina. Llegirem una obra fonamental, que són els poemes de Catul. Jo diria que Catul és el gran poeta de l'experiència, el primer gran líric de l'experiència personal. Els seus amors amb Lèsbia i amb altres persones han passat a la història de la literatura. Llegirem també Els amors d'Ovidi, que és una mostra de poesia elegíaca extraordinària. Ovidi tothom el coneix com l'autor de les Metamorfosis, però va conrear també dístics elegíacs, i llegirem aquestes històries d'amor amb la seva amant Corina. I després, finalment, llegirem una col·lecció de poesia epigràfica funerària llatina, és a dir, veure com a través de la veu dels morts ens podem posar en contacte amb el sentit de la vida. Aquests epitafis que es van gravar sobre suports durs i que des d'un punt de vista de la qualitat poètica són realment extraordinaris. La dinàmica ja la sabeu, és anar llegint, gràcies a les meves introduccions, entendre perfectament què volen dir aquelles obres i després posar en comú, com si es tractés d'un club de lectura, totes aquelles coses que hàgim llegit. Us convido a fer-nos confiança un altre cop i a matricular-vos al curs de Clàssics a la Carta dedicat a la poesia llatina.